Hola, buenas tardes. Voy a hacer una pequeña introducción en castellano porque ahora cada vez hay más gente que nos oye desde diversas partes de España y de todo el mundo. Afortunadamente, es una de las cosas buenas que tienen los medios. Hoy presentamos siempre, como la Biblioteca Clarà, cuando nos reunimos para hacer el seminario, presentamos dos cosas. Por un lado, una ponencia relacionada con la historia de la escultura, que hoy tendremos a la historiadora Montse Oliva. Muy buenas tardes. ¿Te has podido conectar? Está ahí con lo tuyo. No sé si podrá conectarse por la cobertura a internet, porque hoy tenemos también problemas de conectividad. No te deja. Bueno, pero intentaremos que se la pueda oír, por lo menos, y pondremos, para los que estáis viéndonos desde Instagram, pondremos pues las diapositivas aquí para que podáis seguir, al menos, que podáis seguir su explicación. Y después, pues tenemos la presentación de la exposición que trimestralmente hacemos aquí, que en este caso pues hay 7 escultores y escultoras que son socios de ICRE. En esta ocasión, José Avellán, Ina Creixell, David Collantes, Coco Aguilera, Javier de Mendoza, Damaris Llauris i Maria Peñato. D'acord? Pues tornem al català, que és la nostra llengua de comunicació habitual a l'associació. I doncs jo agraï molt que estigui avui la Montse Oliva. La vaig conèixer un dia de refilada amb la nostra sòcia d'honor, la Mireia Freixa. Tu estaves preparant un treball de fi de grau? No, jo havia acabat el treball de fi de grau i la Mireia, ara ho explicaré, em va proposar fer un article relacionat amb els... Molt bé. I bueno, sobretot pensant que nosaltres com a escultors i escultores i sobretot a Barcelona i a tota Catalunya la importància dels cementiris, no?, que van tenir sobretot en el final del segle XIX i al llarg del segle XX, molt més que no passara, doncs la iconografia dels àngels als cementiris catalans doncs era una ponència que ens feia molt d'interès de cara a la nostra associació. Confio que no serà l'última vegada perquè tu ets un especialista en cementiris. Si la voleu seguir per l'Instagram en Arte de Fondo i col·laborar amb molta altra gent de cementiris castellans, de totes altres, sobretot d'Espanya, entenc. Sí, més aviat de Catalunya. De Catalunya i sempre està posant i ensenyant detalls fantàstics sobre la iconografia floral, els animals i aquesta riquesa que tenen els cementiris. Jo, personalment, quan era un jove adolescent i anava a viatjar per Europa, el primer que anava a veure d'una ciutat era el cementiri, era el rarito de la classe, clar, però vull dir, m'he visitat molts cementiris de tota Europa i també d'altres ciutats espanyoles i sempre m'ha fascinat. És de dir que ara amb l'edat he perdut una mica la dèria, perquè abans era com una petita obsessió, ara ja és una cosa més tranquil·la, però sempre m'interessa molt el tema dels cementiris, amb la qual cosa, quan vaig poder contactar amb tu, em va fer molta il·lusió. Agrair també als artistes que esteu participant, la Biblioteca Clarà, pels que us ajunteu per primera vegada, els nous socis i gent que heu vingut a veure la conferència, és el nostre lloc de referència, perquè havent estat a l'estudi del Clarà, doncs és l'única biblioteca de Barcelona especialitzada en escultura i tenim una mica com un estàndard, aquesta possibilitat de fer l'exposició trimestral. Així que no m'allargo més, et passo la paraula i hi ha moltes ganes de seguir la teva xerrada. Moltes gràcies, Jorge. Avui us parlaré sobre els àngels de l'amor, la iconografia dels àngels en els cementiris catalans. Aquesta conferència neix d'un article que comentava el Jorge, que ell va presenciar la conferència, que era un article relacionat també amb la iconografia dels àngels en l'escultura funerària del modernisme, que vaig tenir el plaer de fer amb la Mireia Freixa, que podríem dir que és una mica la meva mentora, la meva professora que tenia en el Tribunal del Treball de Fi de Grau, i ella em va convidar i em va donar l'oportunitat de fer aquest article i la conferència. I bé, això va ser en l'any 2016, passa molt el temps, i
i bé, he anat investigant i he anat adquirint més coneixements sobre aquest tema que us presento avui. Els orígens dels nostres cementiris. Molta gent, com bé deia el Jorge, quan dius que vas a veure els cementiris, doncs et diuen que ets una mica rarito, que és un espai que els hi fa por, que és un tabú, la gent té molt tabú entorn a la mort, i jo sempre els dic que bé, i llavors quan vosaltres aneu a visitar les catedrals o les esglésies, no us heu fixat en el terra? La gent abans s'enterrava a les ciutats, a les catedrals, i al voltant també hi havia les fosses comuns. Llavors és important saber-ho perquè també trenquem una mica aquest tabú entorn als cementiris, no? Va haver-hi un moment en què per problemes de salubritat i perquè hi havia moltes epidèmies amb els naixements de les ciutats, això ja no es va poder fer, ja no van poder enterrar-se al voltant d'aquestes places de les esglésies perquè hi havia veritats problemes d'epidèmies. Llavors es van crear els cementiris, lluny de les ciutats. Avui en dia els tenim molt relacionats amb la ciutat perquè al final la ciutat ha anat creixent i els tenim dintre de la ciutat, però hem de pensar que abans estaven molt més lluny. I també va néixer el transport funerari amb les carrosses fúnebres per poder portar cap allà els difunts. Aquí us poso un exemple dels cementiris que van néixer en aquesta època. Això va ser a partir del segle XVIII. Us podeu fer una idea de tots els cementiris que es van crear a la ciutat de Barcelona. I aquest canvi cap als cementiris és el que s'anomena els exili dels morts, no? Llavors es crearan uns nous cementiris que podran ser com a grans ciutats, amb carrers, avingudes i places, i construïts pels arquitectes de renom de l'època i també pels tots els artistes de l'època important. I seran també cementiris adaptats als ambients rurals o mariners. Tot un món que reflecteix a petita escala la realitat de les ciutats dels vius. Quan nosaltres anem a visitar un cementiri avui en dia, hem d'entendre que és el reflex de l'època en què es van construir. I crec que a nivell antropològic i artístic és impressionant el valor que tenen els cementiris. El primer cementiri que es crea és el cementiri de Poblenou, que el va construir un arquitecte italià de formació neoclàssica i veient com va usar el recurs també de la piràmide, un recurs molt utilitzat en el món funerari. I aquí ja comencem a veure el primer àngel que corona un cementiri, que ja parlarem més endavant, el cementiri de Montjuïc, construït per Leandro Albareda, el 1883, i una foto de com era antigament, perquè veieu com estava concebut amb aquestes avenides, places, bancs, amb oficines, com una petita ciutat dels vius, però dels morts, no? En aquest cas. Això és l'estat actual del cementiri de Montjuïc. Aquí ja comencem a veure el primer àngel. Això us ho poso a nivell de curiositat. L'arquitecte de Montjuïc es va enterrar, es va fer un panteó a Montjuïc i ho va tapiar com si fos un panteó. Un faraó. El seu panteó, com podeu veure, és d'estil neoegipci i el va tapiar completament, perquè ell sabia que en els cementiris sempre hi ha molts problemes amb el dret privat i el dret públic. Si deixes de pagar, pot ser que et traslladin a un altre lloc, no? Llavors ell es va tancar per complet aquí, ho veieu, que està completament, no hi ha cap porta, i aquí veieu com és l'interior que no podem accedir. Aquest és el panteó de la família Urrutia i us he posat perquè és un dels emblemes més característics del cementiri de Montjuïc. També tenim a Catalunya el cementiri d'Olius, un exemple de cementiri modernista realitzat per Bernardí Martorell, i podeu veure com està influenciat per l'estil modernista en el sentit que no podem diferenciar gairebé què és cementiri i què és naturalesa, no? I com no es va inspirar en Gaudí perquè va treballar amb ell. Fixeu-vos la semblança, no? I el que us comentava també que tenim cementiris de pobles mariners que assoleixen també una gran bellesa perquè podem veure el mar des d'ells, però a més també tenim molta iconografia relacionada amb el món mariner. I com ho veien tot això a l'època?
els medis de comunicació més importants de l'època van seguir i documentar totes aquestes construccions. Penseu que els burguesos volien construir-se la millor casa i per viure, la millor casa d'estiu, per passar l'estiu, i el millor panteó, perquè qualsevol persona que anés al cementiri reconegués que és la seva última morada, no? I podem veure com tenim varietats de panteons de diferents estils. Tenim neoegipcis, neobizantins, neogòtics, eclèctics, modernistes, i ja passant, he fet una petita introducció perquè es feu una idea, a parlar de l'escultura funerària. Aquí us he posat un pressupost perquè veieu lo important que era l'escultura a l'època. Podem llegir escultura en piedra, mármoles isoescultura i estatuària. Es veu bé? Sí? No es veu molt bé, no? Es veu que es van destinar grans quantitats de diners per la realització d'aquest meravellós panteó. Això us ho mostro en primícia, això m'ho va deixar fotografiar el propietari del panteó, però això no està enlloc. I bé, abans de parlar dels àngels, quina escultura podem veure en els cementiris? Quins símbols podem veure? Quina iconografia? Podem veure moltíssimes creus relacionades amb Crist i la transfiguració de l'ànima, sarcòfags molt relacionats també amb la cultura antiga clàssica, els símbols del crismó... que això... És que toques aquí de seguida passa, perdó. Els símbols del crismón, que és la primera i l'última lletra de Crist en grec, i també els símbols de l'alfa i l'omega, que és el principi i el fi de totes les coses, tot relacionat amb el món funerari. Podem veure molts Cristos. Aquí en aquest cas tenim també moltes trinitats, calvaris i crucifixions. També, evidentment, tenim sants. Això us ho he posat perquè veieu els projectes en terracota i en guix. Un altre sant, en aquest cas, Sant Antonio de Pàdua. Moltes verges, us he seleccionat una d'elles, que és la Puríssima, que és aquesta verge que trapeja la serp, el pecat, les edats de la vida, però en el món funerari s'afegeix la mort. Normalment la mort no hi és, però en el món funerari sí que s'afegeix. També tenim retrats i jacents. Això és per mi una obra mestra de Venància mitjana. Més jacents, bustos també, àmplia decoració floral, no només per la influència del modernisme, sinó a nivell decoratiu, però també a nivell simbòlic. Les plantes tenen una gran simbologia en el món funerari que donaria per fer una altra conferència. Multitud d'aus, també relacionades amb el viatge de l'ànima. També el mussol és una iconografia pels egipcis relacionada amb la mort. Llànties, moltes llànties, i el foc també, que simbolitza l'ànima. L'ouroboros, uns ouroboros alats. Els ouroboros és una serp que es mou la cua, que vol dir el cicle de la vida. I també tenim les virtuts teologals. Aquí us les he posat en relleu, però aquí també us les he posat exemptes realitzades per Venància mitjana, la templança, la caritat, la fe. Aquí, com a curiositat, aquest àngelet en el cap, que aquestes representacions d'àngels amb ales, petitets, això és una iconografia que es dona a partir del Renaixement, quan no hi cabien a les composicions els àngels. Llavors, al final, els redueixen i deixen el cap i les ales, que és el més important, la intel·ligència i la velocitat i el moviment de poder volar. També tenim molta simbologia relacionada amb la mort, macabra, grotesca. També això ho veiem en panteons inspirats d'estil neoclàssic. D'estil neogòtic. I aquí també múltiples calaveres i també esquelets. I ja parlant dels àngels,
L'etimologia de l'àngel vol dir en llatí angelus i aquest ve del grec angelos, que vol dir missatger. Però els àngels cristians tenen els seus precedents en moltes religions antigues. Per exemple, ho tenim en les figures dels genis alats mesopotàmics, així com en algunes deïtats egípcies. A Grècia, les victòries alades, que la teniu aquí a baix, i les representacions d'Hermes fornir la imatge de l'àngel cristià que aquest serà de forma alada a partir del segle V. I en la religió cristiana és un esperit celestial, missatger de Déu i superior als homes. I els àngels es divideixen en 3 jerarquies. Això segons el pseudo Dionís, que això va fer-ho entre el segle V i VI. En la primera jerarquia trobem els serafins, querubins i trons. En el nivell intermig, les dominacions, virtuts i potestats. I a l'últim esglaó trobem els principats, els arcàngels i els àngels. Tots ells tenen els seus atributs, però no es corresponen amb els àngels que trobem en els nostres cementiris, sinó que són reinterpretacions iconogràfiques, d'acord? Generalment seran àngels que bé o assisteixen o adoren. I com són els àngels que trobem en els cementiris catalans? Estan realitzats majoritàriament en marbre de manera exempta o en relleu. No porten nimbe circular. Es representen com a homes adolescents fins que ja veurem més endavant que es representaran com a dones. Són imberbes amb el cabell curt i es representen descalços com a personatges divins. També vestits amb llargues túniques. Túniques amb un cordó a la cintura o amb vestidures sacerdotals, com per exemple amb capa o amb dalmàtica, que són per aquí. A les mans portaran elements que ens expliquen la seva funció. Això serà molt important perquè moltes vegades, si no porten res a les mans, no sabem quina funció té aquest àngel. I sobretot les ales. Aquí us he posat un exemple de com els escultors buscaven una inspiració amb la natura per realitzar aquestes ales. Sí que és cert que a vegades ho feien de manera idealitzada, però normalment ho feien de manera bastant realista. Com es veu? Es veu bastant bé, no? Si us fixeu aquí amb el signe podem veure la primera capa de plomes, la segona... Ui, perdó, que això és molt sensible, sí. I la tercera capa, de la mateixa manera que aquest signe. I bé, aquestes ales, la veritat és que estan molt desproporcionades amb el cos i suposo que aquí hi ha molts escultors presents. Sabeu que això és molt difícil de fer-ho amb un sol bloc. Llavors el que feien era fer-les a part i encaixar-les. Com podeu veure aquí, es veu que hi ha una línia? A veure si en algun altre exemple que he posat es veu millor. Aquí potser sí. El que feien era enganxar-les amb uns ferros i després amb unes resines. Aquí en aquest cas és bastant sorprenent perquè hi ha molts àngels que han perdut les seves ales. Per això deia que si s'han perdut els seus atributs no sabem què són. En el cementiri hi ha aquesta meravellosa obra feta per Rafael Atxer i no sabem què és exactament perquè no porta les ales, només es veu un llibre. I a mi em va quedar molt la curiositat de com va fer aquestes ales, perquè realment... Ui, que es desvetlla el secret. Realment no es veu que hagi pujat cap... Mira, em sap greu perquè no es veu, no es veu la tècnica que va utilitzar perquè està tota l'esquena llisa. Però, trobant una fotografia antiga, vaig veure que hi havia una creu. Segurament les ales estaven encaixades a la creu i al caure la creu també van caure les ales. En aquest exemple podreu veure, que aquí ja es veu més clarament, com feien aquests forats per encaixar-ho amb els ferros. I aquí tenim el cas d'aquest àngel, que si no sabéssim com era antigament, no diríem que és un àngel, perquè no té ni les ales ni tampoc porta la creu que portava en el seu moment. Un altre cas d'àngel que ha perdut les ales, en aquest cas semblaria una mare amb els seus fills. Doncs no, és un àngel psicopont que porta les ànimes d'aquests nens.
Aquestes ales també es podien fer en bronze. Aquí us ensenyo aquesta magnífica obra de Josep Llimona que està en el cementiri de Masnou. És impressionant la qualitat d'aquestes ales. S'ha de vigilar una mica quan es combinen aquests dos materials perquè el bronze oxida, molt s'oxida i pot tacar el marbre i fer-lo malbé. I aquí no sé si ho veieu, que es veuen les plaques de com ho van encaixar-ho en el seu moment. Això és un detall perquè veieu l'ampli realisme d'aquesta obra. I aquí un altre exemple d'aquest àngel de Josep Reinés, que també porta aquestes ales de bronze i porta la Bíblia a la mà amb un versicle. Un altre cas d'ales espacials, en aquest cas, en Manel Fuxà va utilitzar unes ales inspirades en el món egipci amb la deessa Isis. En aquest cas són àngels serafins perquè porten 4 ales i pertanyen a l'ordre més alt de la jerarquia més elevada. Són els que canten sense parar la música de les esferes i regulen el moviment dels cels. La deessa Isis és la deessa de la maternitat i la fertilitat a l'antic Egipte, i és una divinitat de la vida, l'amor i el renaixement. També suposo que per això es van inspirar amb ella. Un altre cas peculiar és aquesta escultura que es van realitzar unes ales d'espiar dimonis. És com si fos una fada. Us ensenyo la foto de l'esquerra perquè és realment com era abans, perquè lamentablement, com ha passat en els casos anteriors, va perdre les seves ales i aquestes les han substituït. Són noves, em sembla que fa un parell d'anys. El fet de posar una fada en un cementiri també es relaciona amb els àngels, perquè tots dos tenen una funció d'intermediaris i benefactors per l'ànima. Aquí un altre cas d'ales que abracen completament. Això jo trobo molt modernista, no? Que es fusiona les ales amb la tomba de la família Fàbregas. I aquí us he posat una mica així, a tal d'exemple, d'en Josep Llimona, de la tècnica que utilitzava així com a exemple de com podien realitzar aquestes escultures. Utilitzaven la tècnica del punteòmetre i el mètode dels 3 compassos. Es veuen els punts? Sí, no? Aquí, en forma de T invertida. Que això, si voleu informació, perquè si no ja ens estaríem molta estona, la Natàlia Esquinas, a la seva tesi doctoral que està publicada a internet, ho explica tot molt bé com fan aquest procés de realització de les escultures. I ara anem a veure la iconografia dels àngels, de tots els tipus d'àngels que podem trobar en els cementiris. Ja us he anat fent alguns exemples. Trobem que són àngels custodis i protectors. Aquí veieu aquest àngel de Llimona. De la seva primera època veiem un àngel molt serè, molt hieràtic, que està protegint aquesta tomba. Però també tenim, sobretot, representacions de Sant Miquel. Aquest és un àngel molt famós en el món funerari. És l'àngel que es troba en el cementiri de Comillas, realitzat per Josep Llimona, que representa l'arcàngel Sant Miquel. Imagineu-vos la gent que entra per la porta del cementiri i es troba aquest àngel que està vigilant. És un àngel que no només custodia, com en el cas anterior, una tomba, sinó que custodia tot un cementiri. I a més, amb una actitud molt amenaçant amb les ales desplegades. Aquí un cas també bastant amenaçador, però no tant, perquè té les ales plegades. És una obra de Josep Campeny, on es poden veure clarament els atributs de l'arcàngel Sant Miquel, que és el cap de la milícia celeste. Va vestit amb una armadura i una espasa, i la seva funció al cementiri serà protectora. I, sobretot, està en els cementiris perquè en el judici final és l'encarregat de pesar les ànimes. I tothom sempre el vol tenir del seu costat, perquè les ànimes vagin cap al cel. Fixeu-vos aquí un detall del casc i quina mirada més amenaçadora. En aquest cas tenim la tomba menor
d'Aventura Hermanos, que eren uns marbristes. Trobo que aquesta obra és magistral, a més, per la influència clàssica que té. Està en molt mal estat, em sap greu, d'aquest cas, i aquestes sandàlies magnífiques, clàssiques. Un altre àngel, que en aquest cas segueix sent també un Sant Miquel. A mi aquest panteó m'agrada molt perquè es veu com es relacionen les dues arts, és a dir, es veu com l'àngel està movent aquest llençol i a darrere hi ha un mosaic on es veu l'ànima acompanyada d'un altre àngel que l'està acompanyant cap al cel. Jo trobo que això és fantàstic, aquest panteó és espectacular. També podem trobar que els àngels resen. Tots tenim el nostre àngel de la guarda, no? Aquest és un cas també com el que hem vist abans, que les ales estan fusionades amb el terra i que protegeixen el panteó, i aquest àngel està resant. Mireu de perfil, que és espectacular. El cementiri de Lloret de Mar és un dels cementiris més modernistes que hi ha, a part del d'Olius, que és completament ja modernista, però mereix molt la pena de veure per això. Un altre cas d'àngel, en aquest cas, d'Eusebi Arnau, i també un altre àngel que resa en relleu perquè pugueu veure la diferència. En aquest cas han escollit que estigui en aquesta part del panteó. Els àngels també ens indiquen el camí cap al cel. Aquest és el meravellós àngel realitzat per Rafael H. del Panteó Coromines. Fixeu-vos, és impressionant perquè està a una de les parts més importants del cementiri i queda ben clar el camí que ha de seguir l'ànima, no? Cap al cel. En aquest cas, corona el Panteó d'aquesta obra de Francesc Pagès i Serratosa, un altre escultor que no és tan conegut, però va fer molta obra. També ens indica el camí cap al cel. Un altre àngel, de Josep Campeny, jo us he posat aquí, que porta una corona de semprevives. Les semprevives normalment les porten sempre els àngels, entre altres flors, però és perquè simbolitza el record dels nostres difunts, sobretot per la pervivència de les seves floretes seques. Una pervivència que és per si mateixa un emblema de la vida eterna. També trobem nombroses representacions d'àngels amb trompetes amb l'al·lusió al judici final, descrit per l'evangelista Mateu. Aquest és el panteó que vèiem abans, que es veia el mosaic per darrere. La part de davant la va realitzar Enric Clarasó i podem veure aquest judici final. Un àngel trompeter, aquí tornem a veure a Sant Miquel, aquí les ànimes que han sigut perdonades i les ànimes que no han sigut perdonades. Un àngel trompeter també és el que ens trobem quan anem al cementiri de Poblenou, que us he ensenyat abans, i que presideix aquest cementiri. L'actitud que té em recorda una mica com que té les ales plegades, que està amb la trompeta, però té una mirada molt amenaçant que està esperant que l'avisin per tocar aquesta trompeta. Ja veurem que els àngels trompeters de Catalunya són bastant passius, amenaçadors una mica amb la mirada o amb la postura, però us ensenyaré altres casos, com per exemple a Itàlia, que sí que eren més teatralitzats i la veritat és que donen molta més impressió. Els nostres són àngels trompeters, però que estan esperant pacientment. Aquí us he posat el mateix model. Està al Panteó de Daniel Llagostera, al cementiri de Sant Feliu de Guíxols, però aquí ja amb les ales desplegades. Ja fa una altra impressió, aquest àngel. I una obra mestra per mi dels cementiris catalans és la que trobem en el Panteó Òdena, realitzada per Venanci Vallmitjana i Agapit Vallmitjana. En aquest cas, el Crist està realitzat per Venanci Vallmitjana, l'àngel, he dit Crist, però és l'àngel. Podeu veure aquesta trompeta i, a més, com està influenciat per la cultura clàssica i especialment per Miguel Ángel, amb aquesta musculatura del cos que no hem vist amb altres àngels.
Fixeu-vos, per mi és una obra mestra. A més, és un exemple de bona conservació. Un altre àngel trompeter el trobem al cementiri de Sant Sebastià de Sitges. Aquest ja té la trompeta completament apoyada, ja jo crec que d'una manera resignada. I una altra obra mestra, també d'un altre àngel trompeter, que en aquest cas no conserva la trompeta, és la que es troba en el cementiri de Vilassar de Mar de Rafael Atxer, una magnífica obra precisament pel treball d'aquestes ales. És una meravella. I passant a un altre model iconogràfic, passo a parlar dels putis, que són aquests amorets, molt habituals en les representacions artístiques de Renaixement, que també són molt presents en els cementiris, simbolitzant l'amor o la promesa d'una nova vida anant més enllà. Aquest són els dos putis de Josep Campeny. Podem veure com en el cas dels amorets normalment van gairebé despullats. Els altres van vestits, els adults, i els amorets van despullats com es representaven en el Renaixement o en el Barroc. Aquest és un exemple de Venanci Vallmitjana i aquí ja us introdueixo una mica el tema de que l'escultura funerària també està molt present en l'escultura pública. Per què? Perquè els mateixos escultors dels cementiris també realitzaven escultura pública i normalment l'escultura pública que trobem a les ciutats està amb molt bon manteniment i en canvi la dels cementiris és com que no està tan ben mantinguda, no? I això s'hauria de donar importància de que són els mateixos escultors al final, no? Podeu veure aquí com el seu germà, l'Agapit Vallmitjana, va representar la mateixa obra, però a la font del nen, traient-li les ales i la creu, però és exactament la mateixa postura, el mateix contraposto, tot igual. Cal dir que els amorets eren escultures que normalment la representaven més aviat els tallers d'escultura o els marbristes que no els grans escultors. Podreu veure que els cementiris plens d'aquest tipus d'escultura. Els àngels també guien les nostres ànimes cap al cel, com a psicopoms. Aquí teniu un exemple de Joan Barba, del cementiri de Sant Gervasi. És molt interessant perquè és l'àngel qui porta l'ànima i l'està ajudant perquè vagi cap al cel. Aquí tenim aquests dos casos de Miquel Font en què realment sembla que l'escultura estigui volant. A mi m'agraden molt aquestes escultures perquè quan visites un cementiri donen molt de moviment, perquè els veus de lluny i sembla realment que estiguis presenciant aquell moment en què s'estan elevant. Aquí em fa gràcia l'escultura de Josep Campeny, que magistralment l'escultura sembla que li estigui pesant. Està agafant, no amb la llegeresa de la de l'esquerra, sinó que li està pesant, no? I trobo que està molt ben fet. I bé, els nostres escultors s'inspiraven, lògicament, amb les escultures de grans mestres italians. Aquí podem veure com August Font es va inspirar clarament amb l'escultura de Fabiani, del cementiri de Gènova. Val dir que els escultors italians dominaven molt més la tècnica i es nota, no? I aquí us poso una fotografia d'un catàleg on és a dir, els escultors d'aquesta època tenien catàlegs d'aquests cementiris i fotografies i mostres que els permetien copiar aquestes obres. I aquí us poso un exemple que segurament August Font tenia aquesta fotografia i va ensenyar als clients: voleu aquesta obra? Sí, i ell la va reproduir a la seva manera. Aquesta és una obra que tenim en el cementiri de Poblenou, realitzat per un escultor genovès, Federico Fabiani. Per mi aquesta obra també és de les més impressionants que podem trobar en els cementiris catalans perquè mireu si la mires per darrere.
sembla que estigui a punt de volar i que s'estigui a punt de connectar amb el cel, no? I és curiós com que aquesta obra està inspirada, és una còpia, realment, perquè és del mateix escultor, en aquesta tomba que es troba en el cementiri de Gènova. Però està en una capella, no dona la mateixa sensació. En canvi, jo crec que és millor la de Barcelona, perquè no dona l'oportunitat de veure-la en 3 dimensions per darrere. Aquí a Gènova no es pot fer. Els nostres àngels també són escultors i escriuen els nostres epitafis. En aquest cas, una obra d'Eusebi Arnau en què està esculpint aquest relleu. I aquí també una altra obra de Josep Campeny que està firmant ja tot el que ha escrit amb aquesta ploma. Els àngels també els trobem amb la iconografia dels tetramorfs, que és un motiu iconogràfic que representa el conjunt dels símbols tradicionals dels 4 evangelistes, units en una sola figuració. Aquí us he posat un exemple de Pau Gargallo, que aquí ho diria que té obra en els cementiris, doncs sí. De les seves primeres etapes ja se li pot veure una miqueta d'abstracció, no?, amb aquest àngel que és molt diferent del que hem vist fins ara. En el cas del Panteó de Bartomeu Robert, tenim aquestes escultures d'àngels, que no sabem l'autor, és un autor desconegut, on es pot veure els àngels acompanyats pels símbols dels evangelistes. L'àguila, de l'evangelista Joan, el lleó, de l'evangelista Mateu, el bou, de l'evangelista Lluc, i l'àngel, que està aquí, que hi ha 2 àngels, de l'evangelista Mateu. Els àngels també ens recorden que tinguem un moment de silenci en els cementiris, es poden veure així, perquè la mort és silenciosa, però també ens diuen que silenci i respecte, no? També tenim àngels floraners. Fixeu-vos aquest àngel, que dramàtic, no? És el que està en el cementiri d'Horta. Sobretot, jo crec que aquest motiu iconogràfic d'àngel floraner està inspirat amb les planyideres molt típiques, que són aquestes dones que ploren en els enterraments, i segurament és una evolució estilística. I ara anem a parlar dels àngels que es converteixen en dones. Això també és un tema que a la història de l'art s'ha parlat molt. Sempre hi ha debats si és una dona, si és un home, i sobretot comencen els àngels a representar-se com a dones a partir del Renaixement o del Barroc. Però els nostres escultors també ho faran. Després de fer aquests àngels homes, faran dones, àngels. I bé, tot això per què passa? Degut a la influència del simbolisme i el prerafaelisme anglès. Adopten aquests àngels del cos de dona de manera progressiva, per finalment, ara ho veureu més endavant, perdran les ales i només seran dones. Aquí teniu un exemple d'àngel dona. Aquesta, no sé si es veu bé, porta un collaret de dona i se li veuen els pits. També, si la mires de perfil, sembla que tingui panxeta d'embarassada. I a més també es representen amb llargues túniques i cabells llargs. Clarament són dones. Aquest àngel de Beccini és una dona. És una obra magnífica també del cementiri de Montjuïc. En aquest cas, un altre àngel amb pits també. Ja us he comentat que els àngels es converteixen en dones degut al simbolisme, que és un estil paneuropeu que es dona en el moment, que aquest té l'objectiu de la recerca interior i la recerca de la veritat universal. Es buscava interrelacionar el món espiritual amb el món sensible, fent ús de les imatges que expressaven diferents emocions. I la figura de la dona es col·loca en un lloc idealitzat. Si podeu veure aquesta obra de Redon, que és clarament igual a les escultures que van realitzar Llimona i Clarasó. Bé, i els àngels dona perdran les seves ales.
i passaran a representar conceptes abstractes, com la pietat, la resignació, la pregària i dolors també, com el patiment per la pèrdua d'un ésser estimat. Aquest canvi el lideren dos escultors, en Josep Llimona i Enric Clarasó. Fixeu-vos quin canvi estilístic. Hem passat d'àngels, que eren protectors, hem vist una evolució que comencen a expressar sentiments, que ploren, i de cop es transformen en dones, i després trobem aquestes noies que representen sentiments. Aquesta noia està resignada, com diu el títol. Aquesta recorda els morts de manera pensativa. I aquesta del cementiri d'Arenys de Mar està resignada però també desafiant, no? Aquesta obra de Josep Llimona em recorda una mica a l'Àngels que hem vist abans, que estaven consolant, no? I en aquest cas, fixeu-vos, ja no és un àngel, sinó és una noia amb una capa, com si fos l'ala, i l'està protegint, l'està consolant. És curiós el canvi estilístic. I aquí tenim una obra mestra de l'escultura catalana camuflada en aquesta obra funerària, que ja us anticipo perquè és el desconsol que es troba en el Parlament de Catalunya, torno enrere, i ningú sap que el seu origen, com va demostrar la Natàlia Esquinas, que és l'experta en Josep Llimona, està en aquesta obra del cementiri de Montjuïc. Llimona agafa les influències de Rodin per fer aquest desconsol. I el que fa és dividir aquesta obra per crear finalment el desconsol que tothom coneix. I una altra vegada veiem com, en aquest cas, aquesta obra està molt ben conservada, que de fet em sembla que és una reproducció, i com està l'obra original al cementiri de Montjuïc. I fins i tot a Llimona li serveix perquè sigui la Maria Magdalena que es troba en el claustre de la Catedral de Barcelona. L'altre escultor que he dit que lidera aquest canvi estilístic és Enric Clarasó, i podem veure com representa amb aquestes noies que són àngels sense ales el dolor a mà esquerra, el concepte abstracte del espíritu desprendiéndose de la matèria, que fa com si fos una ànima, i la resurrecció. Un altre cas de Rafael H., en aquest cas ja més influenciada una mica pel modernisme i la seva sensualitat, aquesta noia que cau sobre la tomba. I aquí us mostro un símbol molt comú en els cementiris, que és el tempus fugit, que és el rellotge de sorra alat, que vol dir que el temps vola. En aquest cas d'Isabel Smith, que es troba en el cementiri de Lloret de Mar, em sembla que és espectacular, perquè el que fa és agafar el que és la figura jacent que hem vist abans, que es representaven els morts de manera sencera, tot el cos, estirats, i el que fa és pujar-ho cap endamunt. Veieu que és el jacent, però cap endavant, i sent aquesta dona representada de manera morta, però de peu com aquestes noies, i simbolitzant els seus sentiments, no? Amb els ulls tancats. Bé, i ara parlem d'aquests àngels alats, com li podríem dir a aquesta escultura, no? Aquesta mort alada, aquest àngel caigut. S'ha escrit molt sobre aquesta escultura i també s'ha parlat molt d'un sol autor, que és en Jaume Barba, però els descendents de la família han reivindicat també l'autoria de Joan Forbernat, que és l'escultor que realment va participar en l'elaboració d'aquesta obra. I en Raimon Arola, que és un gran expert en simbolisme, té la teoria de que aquesta obra interpreta el tema des de la tradició esotèrica, segons la qual la mort no es presenta de manera violenta amb la dalla, com estem acostumats,
sinó com a col·laboradora, que mitjançant un petó ens inicia a l'amor per néixer després d'aquesta en un món nou. El petó es pot entendre com un paral·lelisme amb el baptisme, en què les persones neofites són iniciades. Però aquesta obra, com hem vist amb altres, està inspirada en una obra italiana, que es troba, és un relleu, un alt relleu, que es conserva en el cementiri de Milà, realitzat per Lorenzo Maroni. Aquí us mostro el projecte, que molt poca gent l'ha vist, que és espectacular, també. I aquí també tenim un altre exemple de mort amistosa d'Antoni Pujol, que podem veure com està abraçant, i aquest home el veiem molt preocupat. El veiem que està així, i a baix de l'escultura posa la solució, punts suspensius. Llavors vaig tenir la sort de que casualment una companya de la universitat treballa amb la descendent d'aquesta família i li va preguntar què volia dir això de la solució punts suspensius. Llavors, li van explicar que realment la solució a tots els problemes d'aquest home era la mort. Ell veia en la mort la pau eterna. I ja per últim, un exemple d'una altra figura alada que podem trobar en els cementiris és el déu Cronos. I aquest està en el cementiri de Poblenou, realitzat per Venanci Vallmitjana, i podem veure la dalla, el rellotge de sorra, una calavera, el mussol, i també tenim aquesta representació en el cementiri de Reus. Cal dir que quan el cementiri es va convertir en completament catòlic el van retirar i ara l'han recuperat i és espectacular. El que passa que no està en el lloc on al seu moment estava, que era a la porta del cementiri. Imagineu-vos arribar a un cementiri i trobar-vos aquest Cronos impactant. I aquí us poso un exemple de ja un àngel realitzat a València, que per mi també és una obra mestra, que és de Mariano Benlliure. Mariano Benlliure va fer moltíssima obra funerària i molt poca gent ho sap, això. I aquest àngel ens està acompanyant cap al cel, obrint aquesta porta endavant, no? I ja per finalitzar, us he posat alguns àngels d'altres cementiris d'Itàlia perquè us feu una idea de com una mica la diferència d'estil i de tècnica. Podeu veure aquesta noia que està jacent i l'àngel dramatitzat. En els cementiris italians podem veure com els àngels és com si fos un teatre, una escena molt dramàtica. Això no ho hem vist amb els cementiris, amb els nostres àngels. Sí que ho hem vist potser amb aquestes noies, que són àngels evolucionats, però no de manera tan teatralitzada. Fixeu-vos en aquest cas, dos àngels que s'estan abraçant. I després també veurem que en aquests cementiris també s'usa molt el bronze, que aquí a Catalunya no s'utilitza tant en les escultures, en els cementiris. En aquest cas no sé si es pot veure que és com una difunta que surt del seu sarcòfag i l'àngel està intentant ajudar-la a sortir. És molt teatralitzat, això. I parlant d'àngels no em podia deixar de parlar de l'àngel de Julio Monteverde. És una gran obra mestra que està en el cementiri de Gènova. Aquesta obra és tan famosa que la gent se la tatua i tot. És un àngel que és emblemàtic. Fixeu-vos quina tècnica. Fins i tot s'han fet estudis de com seria si fos humà. O sigui, l'han representat en 3D com si fos un humà. Aquí un altre exemple d'aquesta teatralitat d'aquests àngels que podem trobar a Gènova i també el domini de la tècnica és espectacular. I fixeu-vos aquest àngel trompeter, molt diferent als que hem vist nostres, que estaven passius, esperant a que els avissin per començar el judici final. En canvi, aquest ja sembla que ja està a punt de tocar la trompeta, no?
I ja per finalitzar, comentar-vos que arrel de l'article que vaig fer amb la Mireia Freixa, també vaig fer una ruta dels àngels, que la teniu disponible a internet. Si busqueu el meu nom complet, està penjat tot el treball meu de fi de màster i a darrere, en un annex, vaig crear una ruta dels àngels, del cementiri de Montjuïc. Jo crec que és molt interessant per vosaltres, si voleu, anar i fer aquesta ruta que està organitzada de manera iconogràfica com us he anat explicant. Perdona, no estic Sí. El què? Anirem amb tu. Doncs també, home. També. Però bueno, també va bé perdre's pel cementiri, perquè a vegades... I aquí us he posat les xarxes socials que el Jorge ho havia comentat, em podeu trobar a Instagram com Arte de Fondo, i després també dirigeixo un grup d'investigadors que em podeu trobar a difusió ara no em surt i a més no ho veig d'aquí. Difusió del patrimoni funerari, sí. Llavors el que fem són conferències cada mes i mig o així, ens reunim diversos experts i fem conferències online també sobre aquests temes. I ja està, i això és tot. Gràcies.